Estem aquí a la sala de premsa de Samsung que hem tingut accés al Samsung Galaxy S5, el seu nou terminal presentat durant el Mobile World Congress a Barcelona. Aquest nou terminal incorpora un processador de 4 nuclis, una càmera de 16 megapíxels, aquí, amb el doble flash LED, el sensor per detectar el ritme cardíac, és resistent a l'aigua, si podeu veure la carcassa ve amb aquestes parts sobresortides per impedir que l'aigua entri dintre del dispositiu. Arriba amb els models blanc, negre, blau i daurat, primer, després arribarà amb altres models, amb altres colors, com sempre. La nova capa de personalització de Samsung, que és molt més lleugera i agradable a la vista, com podem veure. Disposa d'una bateria de 2.800 mAh i té un estalvi d'energia similar al que té Sony amb els seus Xperia Z2 i Z1. El Samsung Galaxy S5 arriba a una pantalla de 5,1 polzades amb alta definició. I bé, no podem dir què ens sembla perquè preferim provar-lo més a fons, però aquest és el Samsung Galaxy S5, l'aposta de Samsung per aquest 2014.